L'exgerent del Consorci per al Desenvolupament Econòmic de les Illes Balears, Antoni Ordines, ha declarat davant el jutge el que ja havia dit davant la policia. Això és que a l'Ibatur es cobraven comissions més altes que al CDI i que no es feia la feina. Assegura així que l'exdirector general Cordian era qui li deia que tots ho feien i que eren beneis els del CDI, ja que segons Vian cobraven molt poc comparat amb l'Institut Balear de Turisme. El jutge del cas Ibatur ha interrogat com imputada una de les principals protagonistes del cas Escala, Antoni Ordines. L'exgerent del CDI ha ratificat que va cobrar comissions a través d'una empresa a mitges amb el conseller Cardona, el regidor Felip Ferrer i el director general Corbian, anomenada Gourmet and Boutique Islands. Ha dit que ell entregava un sobre tancat al director general i que ell repartia creu de manera no equitativa. Ordines, però, ha insistit que mai va rebre res de l'Ibatur i que Vian li havia dit en diverses ocasions que ells eren beneis perquè cobraven molt poc comparat amb l'Institut Balear del Turisme, que era el model a seguir. Al CDI, els projectes es feien amb sobrecost i les comissions eren d'entre un 5 i un 15%. A l'Ibatur es pagava molt més a canvi de res, segons li comentava Vian. Ordines també ha comentat que era Vox Populi, que tot el relacionat amb l'imatge ho feia Guillem Dellà, propietari de la productora Espiral i imputat en el cas Ibatur. Del grup Trull ha afirmat que el seu propietari li va dir que havien de fer feina segons el que era normal, és a dir, en compensacions.